Salt, any 2012 de la nostra era. El naixement d'un nou mitjà alterarà l'ordre de la caverna i els bruixots de la llum negra veuran horroritzats com una vila castigada pels seus capricis? S'aixecarà i dirà: «Prou!» Per fi ha arribat la nostra hora. Per fi ha arribat la veritat. Amb una visió real, plural e imaginativa. Sense grans mitjans elitistes, però amb la força que ens ha donat la nostra gent, els nostres veïns i els nostres comerciants. Amb les nostres entitats, amb els nostres esportistes, amb els nostres artistes, amb els nostres músics. Per tots ells i per tots nosaltres hem creat un nou concepte. Jove, atrevit, independent, però sobretot, saltenc. Saltenc, sí, però obert al món. Aquest món que no ens coneix de veritat i que no sap realment com som. Volem que neixi amb força, amb estima, i per això et necessitem a tu. Ajuda'ns a crear la nostra televisió. Ajuda'ns a crear la nova televisió Vila de Salt. Participa al nostre concurs de logos. Volem un logo realment saltenc. Participa al concurs. Entra a la nostra web i participa. Pots fer-ho de dues maneres: creant un logo o votant el que més t'agradi. Participa, forma part del nou concepte televisió local. Participa a la creació de la nostra televisió. Crea amb nosaltres Televisió Vila de Salt. Bona nit, moltes gràcies a tots per estar aquí. Per nosaltres és un gran honor que ens acompanyeu avui en aquesta inauguració, veïns, comerciants, ajuntament, alcalde, tothom. Gràcies a tots, primer de tot. Llavors, el fet de que estigueu aquí, el recolzament que rebem de tots vosaltres i, per descomptat, tots els col·laboradors que han participat, fa possible aquest acte. Per això us volem dir benvinguts a la nova televisió digital Vila de Salt. Benvinguts, moltes gràcies. Com la majoria sabeu, ja fa temps que treballem per fer arribar mitjançant la nostra web de televisió la verdadera realitat del nostre poble. Però és aquesta realitat que no s'aconsegueix sense la col·laboració dels nostres veïns, dels nostres comerciants i sobretot de les tasques tan importants que duen a terme les associacions del nostre poble, tant esportives, culturals o lúdiques. Fins ara ja podem parlar de més de 115 entrevistes, 80 informatius i més de 50 reportatges. Es diu ràpid. Això ens converteix en el reflexe de la realitat del nostre poble i precisament és aquesta realitat la que ens diferencia de tots els altres mitjans convencionals de comunicació. Però bé, jo mateixa, només una presentadora, ja no m'allargo més. A la nostra televisió tenim uns portaveus fantàstics, en David i la Salima, que ara pujaran a dir unes paraules, sisplau. La veritat, molt bona nit. No sé, no hi ha paraules per descriure això, no sé quantes persones són. Jo des d'allà baix només sentia picar de mans i em sembla que d'aquí conto 50, 60, 70. Molt benvinguts en aquesta presentació de la nova televisió Vila de Salt, una televisió que, bueno, jo realment un dia em vaig trobar un senyor que li fan dir Francesc i em va dir: vols participar en fer un informatiu audiovisual en internet i de més? La veritat, no li vaig oposar gaire resistència, no m'hi vaig resistir. I bueno, i ens veiem amb això, inaugurant una televisió popular, una televisió del poble, una televisió que la fem tots, una televisió que ha d'expressar doncs el sentiment saltenc. Hem d'expressar aquell salt que hem construït entre tots i totes, des d'aquells que han treballat per al nostre poble des de fa molts i molts anys, tot el teixit social i associatiu que hi ha al nostre poble, que vetlla perquè hi hagin activitats, perquè hi hagi una altra realitat. Mai s'han d'oblidar els problemes que hi ha, això està claríssim. Però aquesta televisió l'hem de construir entre tots i totes, i tots aquests que esteu a baix també sou partíceps i teniu les portes obertes de la nostra televisió per expressar
Tot allò que sentiu, totes aquelles activitats que feu, tota aquella realitat saltenca, sigui bona o dolenta, en els temps que corren, la veritat, una mica d'alegria ens ve bé a tots. Però aquesta televisió és de tots i l'hem de fer entre tots. Per tant, teniu les portes de la nostra televisió obertes. Molt bona nit i moltes gràcies per ser-hi tots aquí. Gràcies a tots per venir avui amb nosaltres. Estic molt contenta i els meus companys també. No sé, estic una mica nerviosa perquè no sé, és una feina que no pensàvem arribant al punt on estem ara. Jo dono també les gràcies a en Francesc, a la Montse, a Miquel, als companys que al principi quan vaig entrar doncs, jo tenia molt, no sabia ni per on començar, doncs, la veritat m'han ajudat, m'han donat molts ànims, per això estem aquí. Tampoc pensàvem ni, no sé, jo pensava ni continuar ni dos dies, no? Deia, ostres, això no ho sé, potser un dia o sí, dos sí, però el tercer ja no, no? Doncs veure que avui estem presentant Televisió Viladasalt, doncs la veritat per mi és una alegria. M'agradaria doncs que totes les persones de Salt que vulguin participar amb nosaltres, doncs les portes les teniu ben obertes. És una eina doncs per tots, no? També dic que una mica després de fer el pas a l'informatiu, doncs passar a Televisió Viladasalt és per tots els fets que ens han passat, no, a Salt. Des de que els mitjans de comunicació, alguns, no, ens han tractat una mica, no, ens han tractat com han volgut o com ens han vist, no? Però nosaltres, la nostra intenció era tractar la realitat, no, des del seu origen. I és el que estem fent ara i esperem doncs, comptar amb la vostra ajuda. Moltes gràcies per estar aquí. Moltes gràcies a la gent, als patrocinadors, que han fet possible el concurs de logos, que avui doncs, donarem els premis a la gent que ha participat i moltes gràcies per estar aquí. Bueno, que passeu. Moltes gràcies, David i Salima. I no marxen perquè volem explicar una cosa, i és que com tots vosaltres sabeu, sempre en una associació hi ha moltes cares visibles, no? Les que parlen, les que fan coses, les que es mouen, els que xerren, els que tal, els que qual, però sempre hi ha moltes cares que en realitat passen desapercebudes però són tan o més importants que les que es veuen sovint. Per tant, avui, que és el nostre gran inici, volem donar les gràcies a la nostra madrina d'honor. Hem decidit fer una madrina d'honor, sí? La senyora Maria Rosa Pujol Nierga, que sense la seva aportació desinteressada no podríem gaudir d'un local que és situat en el barri Centre. Un aplaudiment, sisplau. Com en tots els actes, sempre hi ha d'haver moments de descans perquè sempre a les associacions ens ajuda molta gent i, com no, molts artistes. Per tant, ara tindrem la primera mini actuació musical, no ens podem allargar, per tant seran minis, i serà el nostre company i amic Andé San Carlos. Moltes gràcies. Molt bona nit. Tal com ha dit la Maria Rosa, sóc de Sant Carlos, em presento per primera vegada i bueno, us vull presentar un tema aquí d'una de les meves cançons d'un disco que he gravat que espero que surti aviat. I que bueno, tal com ha dit la Maria Rosa, no? Nosaltres col·laborem, però també donem les gràcies a col·laborar a tots ells que ens han cridat a nosaltres i com no, si no estiguéssiu vosaltres aquí, doncs la nostra col·laboració tampoc no seria possible. Així que per tots vosaltres, la cançó Viento del Sur.
es van, donde los recuerdos duermen, aún suena tu voz, ahogándome los labios con caricias. Sin sabor, pero el reloj vuelve a girar y me acerco más a ti y a todo ese pasado que guardo en cada cajón, un corazón de cristal. Viento del sur, revuélveme el amanecer, quiero renacer, sentarme en las cenizas del ayer. Viento del sur, enséñame a olvidar, quiero aprender de nuevo a navegar por el andén donde habitan los silencios de cada canción. Suelo encontrar tus manos despeinando mi pasión, pero el reloj vuelve a girar y me junto más a ti y a todo aquel pasado que guardo en cada cajón, un corazón de cristal. Viento del sur, revuelve. Viento del sur, enséñame a olvidar, quiero aprender de nuevo a navegar y regresar al mar que yo dejé por ti, a ser lo que yo fui, desnuda junto a mí, volver esa mujer de labios carmesí que hacía temblar la calle al caminar. Pero he de reconocer que todavía te sueño y que a pesar de todo yo no te puedo olvidar. Cuando dijiste adiós, mi mundo se olvidó de girar y mi corazón ya no quiso galopar sin ti. Todo es un enséñame a vivir, enséñame a olvidar para renacer. Moltes gràcies, molt amables, gràcies. Bueno, doncs això. Per cert, hem de comentar una coseta, i és que els músics han tingut un àpat, no?, que ha estat bé, no? M'han explicat després, així que han menjat bé i tal, tot gràcies pues, al bar-restaurant Nupi, que tothom sap on està, no? És un dels sponsors també. Doncs dintre d'aquests agraïments, vull dir que bueno, després de tot el que hem xerrat, no podem oblidar-nos del més important que ens ha portat aquí, no? Que és l'elecció d'un logo. No? Pel nostre canal de televisió. Doncs estem molt contents de la participació del poble, ja que disposem de 25 logos, 25, i d'una gran participació dels nostres veïns en la votació popular. Gràcies a tots els artistes participants, volem donar, i a tots els votants que han triat el logo que més els agradava. Abans d'ensenyar-vos els logos participants, volem enumerar
a tots els sponsors que han participat. Seria gràcies a la Federació de Comerciants de Sal. També, sí, va, aplaudim. Gràcies també a l'Associació de Comerciants del Francesc Macià. Al restaurant Muriel. A l'hotel Cambó de Pau. A Ramstock Publicitat. A Flors Ferran. I al restaurant Petit Racó. Moltes gràcies. Dic gràcies de part de tots ells perquè no ho poden dir a través del micro, però sé que ho estan pensant. Llavors, ara sí, passarem a la projecció dels logos. Bueno, abans de lo més esperat de tot, a part de veure els logos, que és el premi dels guanyadors dels logos, farem una miqueta més de musiqueta, no? Tenim l'esperit de Sant Pere. Hola, bona nit. Soc l'esperit de Sant Pere. No us l'imaginàveu així, oi? En realitat som dos, però avui a Vic hi ha el Mercat de Música Viva i en Cesc, que és el segon component, podríem dir, està a Vic, està a casa, i han dit, tranqui, vés, ja ho faré tot jo, saps? S'ha de dir que l'esperit de Sant Pere barregem, i aprofito ara que hi ha la càmera, hola a la gent d'internet, és una mica de barreja entre música, animació i teatre. Llavors, avui farem... Ja veureu que us demanaré la vostra activitat, esteu molt tranquils, però us demanaré una miqueta que participeu, serà molt senzill. El tren se'n va, el tren se'n va, el tren se'n va a la merda. Mans o no? Fiqueu una mica de mans. Si teniu peus també, si voleu. El tren se'n va a la merda a gran velocitat. No sé pas què creure. Serà que ens anem fent grans? Què va? Oh, ah, el tren se'n va. Oh, oh, ah, el tren se'n va. És molt senzill. Jo dic que el tren i vosaltres dieu a la merda. El tren se'n va a la... Molt bé.
Com que veig que sou un públic intel·ligent, ho farem millor encara. Aquesta part d'aquí, podeu seguir... No, no. Sí, no. Primer m'ho explico, no ens excitem tant que col·legues, no? A veure, aquesta part d'aquí dirà la merda, vale? Aquesta altra part d'aquí, seca, molt fàcil. El tren se'n va a la... Perfecte, graveu-los una mica, graveu-los una mica també la gent, que és l'important. El tren se'n va a la... El tren se'n va a la... El tren se'n va a la merda! Pas perdre, tampoc vull guanyar, què va? Oh, oh, ah, el tren se'n va. El tren se'n va a gran velocitat. L'última, el tren se'n va. Bé, bé, irem per feina, sabeu que a la tele el temps és or. A televisió, Vila de Salt, també. Va, farem una versió. Aquesta nit he tingut un somni. He somiat amb en Mariano. Cuidado, cuidado, no sabeu pas quin vull dir. Hi ha molts de Marianos. M'ha cantat una cançó a cau d'orella. Si em dius adéu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cap. Tingui sol, que la vida doni un camí ben llarg. Imagina't en Mariano, eh? Si em dius avui que el sol faci el dia molt més llarg, i així robant tens el temps un rellotge aturat, sort que la vida ens doni un camí ben llarg. I la sàvia que la canti també. I així pren, i així pren tot el fet que pugui donar un camí que a poc escrius per demà. Malgrat la boira cal caminar. Si vens... M'he deixat en Mariano, diguem-me. Si vens amb mi, no demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni demà ple de promeses sols. Caminar.
Adéu, Mariano. Doncs ara ve el moment esperat, que és quan entreguem els premis. I, encara que siguem una associació, disposem d'un advocat i, evidentment, els sobres qui els entrega? L'advocat, que pugi, sisplau. En Juan. Bona nit. Doncs, primer de tot, començarem pel premi especial, que és el premi que s'otorga entre tots els votants, no? Tota la gent que ha votat per un logo, per un altre logo i tal, sí? Llavors, la Isabel Canyes farà entrega de la nit màgica per dues persones, que consisteix en un sopar per dues persones al magnífic restaurant Muriel i que acaba amb una nit a l'hotel amb encant Can Bo de Pau del barri vell. Moltes gràcies, Isabel. Cal dir una cosa, i és que el sorteig d'aquest premi especial ha estat portat a terme amb les últimes xifres del sorteig de la 11 del dia 11, del 9 del 12. Anem a mirar el premiat, no? Haurem de fer pujar ja els que entregaran els premis als guanyadors dels logos. Per un costat tenim a la Maria Teresa Palomeres, que és de la Federació de Comerciants de Salt, que farà l'entrega del tercer i del segon premi. Maria Teresa Palomeres. També puja el senyor Josep Martínez, president de l'Associació de Comerciants Francesc Macià, que farà entrega del primer premi. I bé, ara passem a donar el tercer premi al creador del tercer logo més votat, que tracta de 150 euros en vals de compra, on pot comprar a totes les botigues associades a la Federació de Comerciants de Salt. Així que... amb el 8% de vots, el logo número 2 que pertany a Joan Josep Tarifa Gómez. Anem a fer cumulatiu i així la foto serà de tots els guanyadors, no? Sí, no? Felicitats. Llavors, el segon premi consisteix en 300 euros de compra que es poden gastar en totes les botigues associades a la Federació de Comerciants de Salt. Amb el 14% de vots, el logo número 1 de Míriam Teixidor Planelles. Ja ens trobem amb el premi més esperat, que és el primer premi, que consisteix en vals de compra per un valor de 500 euros. No és exacte això.
Això no estava apuntat, igual... Jo no sé. No cal dir-ho. I tu... Sí, imitant, imitant. Si vols. Perquè no se n'entén. Tu decideixes. Bueno, mira. Que no és de 500 euros. És de 700 euros. Sisplau! Que es poden gastar a tots els comerços dels associats de l'Associació de Comerciants del Francesc Macià. De Sal, evidentment, que me'n vaig enterar un dia que hi havia Girona. Aviam a veure aquest primer premi. Gràcies per aquest començament. Benvinguts a la tele, que a partir d'ara ja estem aquí.